De nou, conseller, bon dia. Bon dia. Com va? Bé. Amatent demà a la presentació dels pressupostos del Parlament? Bueno, aquests ja els tenim més o menys apamats per nosaltres, diguéssim, com és lògic, no? Demà acabarem de saber-ne els detalls, però ja hem anat treballant durs. Encara no coneix tots els detalls, vostè, dels pressupostos del que afecta el seu departament, conseller? Sí, això ja ho coneixem, sí. Sí, això ja ho coneixem. Com els qualificaria? Bé, doncs intentant que no hi hagin... Justament intentant que no tinguem que retallar més coses, no? És la principal característica. O sigui, posant el llindar de... Fins aquí hem arribat, a partir d'aquí ja s'ha d'anar endavant. No hi ha altra solució. Escolti'm, per aconseguir una subvenció cultural s'haurà de pagar, perquè aquesta és una de les informacions que els darrers dies ha sortit. Sí, no exactament, no. No ha sortit correctament, això. Què és, aleshores, el que hi ha en essència d'aquesta idea? No, l'única cosa que hi ha hagut és l'estudi sobre la hipòtesi de que en el moment en què determinades subvencions de gran quantia tinguessin que abonar una taxa, diguéssim. Però això està en estudi i ja veurem com acabarà. De moment ho ha descartat. De moment ho descartem. I això seria una mesura dissuasòria? Vostè es troba que hi ha moltes institucions, moltes persones que li venen a demanar subvenció? Sí, però no estan per les petites com per les grans. És a dir, les grans, les que tenen repercussió, aquestes estaria bé que repercutissin d'alguna manera en una bossa que serveix alhora per anar mantenint vius els pressupostos de cultura, que són els pressupostos en els que ens hem d'anar inventant mesures perquè tinguin un cert gruix. De moment em diu que aquesta continuarà al calaix. Quina mesura s'inventa en aquests pressupostos? En aquests pressupostos encara cap. Encara cap? Encara cap. N'hi haurà posteriorment, però en aquests encara cap. Quines hi haurà després? No, el que estem estudiant és tot el tema de la taxa vinculada a la producció d'audiovisual. Com anirà això? Perquè, per exemple, Isona Passola, el mes de juliol, ella va dir que hi hauria com un cànon, justament a TV3 o Accés a DSL, va dir ella. Expliqui'm això. Què n'ha quedat d'allò? Què hi ha d'allò? No, allò és una cosa que venim estudiant de fa molt de temps. Allò que va dir la Isona, diguem-ne, va ser una apreciació pròpia sobre algunes coses que s'havien de produir. El que nosaltres hem estudiat és el que n'hi diem el cànon de connexió, que és un cànon a la francesa que bàsicament està destinat a que es pugui produir cinema a Catalunya. Cànon de connexió? Explica'm una miqueta millor, conseller, perquè això què vol dir? Que pagarem per la DSL un impost nosaltres des de casa? No, això vol dir que les companyies pot ser que els hi demanem que paguin alguna cosa. A les companyies, no a els ciutadans. I això ja ho saben les companyies? Sí, ja ho saben. I què li han dit? Bé, doncs que ho estudien, que hem de fer-hi. Si ho proposem en benefici de la producció audiovisual a Catalunya, doncs ho estudiaran. Això vol dir que ens repercutiran a la factura a tots a casa? No, això vol dir que no tenen per què repercutir, perquè, com vostès saben, els preus d'aquest tipus de connexions a Catalunya són, a Espanya en general, són bastant alts, per tant no caldria. En principi no cal, no està pensat ni en quantia ni com a mesura perquè això s'hagi d'aplicar als domicilis de ningú. I amb aquesta mesura quants diners preveu recaptar? Ho estem estudiant. Això, si em deixa, ho presentarem d'aquí una mica de temps, quan toqui, tot ordenadament, diguéssim. Avui per avui encara no li puc avançar amb què i amb quan repercutiria. Deixi'm que li pregunti, però, què li han dit des de Madrid? Des de Madrid saben que vostès, des del govern, que vostè està preparant aquesta mesura? Perquè hem tingut altres mesures, com l'euro per recepta, que ha estat recorregut. De moment no hi ha hagut resposta per part de Madrid. I ho saben? Sí, ho saben, ho coneixen. Però bé, tampoc no tenen per què tenir-ne. És una facultat que té el nostre govern, Vull dir que no tindrien per què dir-ne res. És una facultat del govern de Catalunya. I no passarà com l'euro per recepta, per exemple? Pot passar tot. Perdó, pot passar tot, però en principi no té per què. De poder pot passar tot, però en principi no té per què. De poder pot passar tot. Home, a Espanya pot passar tot. Pot ser que... Ja sap que normalment hi ha reaccions per part del govern en funció de les mesures que es van prenent a Catalunya. N'hi ha hagut amb el tema bancari, n'hi ha hagut d'altres, no? Amb la recepta que vostè deia, n'hi ha hagut diverses. Li dic també perquè aleshores vostè no serà d'aquells que em respon sobre una pregunta, sigui sobre aquest tema o un altre. Això és impossible. Sobre què? Sobre què és impossible? Per exemple, ara estic pensant en Felipe González. Ell va parlar de la independència de Catalunya. Impossible. Gallardón, Mas mai veurà la independència. No són els únics, Zapatero també ho ha dit. Però això és un tic propi això és un tic propi d'una determinada manera d'entendre l'Estat, no? A Espanya hi ha una gent que es pensa que l'Estat és propietat d'ells i aleshores, en funció d'això, tot el que arriba de Catalunya es consideren propietaris i, per tant, s'atreveixen a dir coses com aquestes. És impossible. Per què? Perquè ho diu qui? Quina metafísica hi ha al darrere d'una resposta com aquesta? És a dir, tot això són afirmacions que no tenen cap sentit. El que té importància és que el poble de Catalunya
tingui la convicció de que té la sobirania, té la facultat de decidir què vol ser i de quina manera vol viure i de quina manera vol organitzar la seva societat i de quina manera vol desenvolupar-se en termes econòmics, culturals, polítics. Si un poble, si una comunitat té aquestes conviccions, doncs el dret principal és el seu, per poder-se organitzar com cregui oportú. Vostè que és membre del govern, vostè que és un home pròxim a Mas, què en sap d'aquest diàleg, d'aquestes aproximacions que alguns veuen entre el govern espanyol i el govern català? El diàleg per part catalana, per part del govern de Catalunya, s'ha produït sempre i no pot ser d'altra manera. Perquè bé, moltes de les coses que passen per al govern de Catalunya, bàsicament els recursos, venen de Madrid. Com es pot algú imaginar que el govern no intenti dialogar sobre la base d'uns recursos i d'unes dificultats econòmiques que són permanents des de fa 2 anys llargs? El diàleg és permanent per part nostra. La resposta és diferent, perquè qui té la paella pel mànec amb la majoria d'aquestes coses, sempre es comparen 2 diàlegs com si hi haguessin dos equivalències. No, el govern de Catalunya dialoga perquè no li queda més remei, dialoga perquè està vinculat a una màquina, a una institució, a un estat que té amb tots els temes econòmics i fiscals la paella pel mànec. Per tant, no queda més remei. El diàleg s'ha produït sempre per part nostra. No sempre hi ha hagut bona resposta i esperem que aquesta bona resposta canviï. Queden 8 setmanes, les he comptat abans de començar avui el programa, 8 setmanes per acabar l'any. 8 setmanes. En aquestes 8 setmanes s'ha de donar a conèixer, en virtut de l'acord entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana, data i pregunta de la consulta. Vostè aposta per una consulta amb una pregunta de consens? Seria bo, seria imprescindible que hi hagués una pregunta amb un bon consens al darrere. Ho dic perquè el consens, és a dir, la unitat, és el primer indicador de la fortalesa de Catalunya, és un bon indicador per a Espanya, perquè si veu unitat a Catalunya, doncs crec que li queden les coses una mica més clares, i fins i tot jo diria que és un bon indicador per a Europa, perquè si veu a la societat catalana unida, doncs la reacció serà més comprensible. Veuran amb més claretat que al darrere hi ha una comunitat que vol de manera unida unes determinades coses. Per tant, sí, seria bo que hi hagués consens i un nivell alt d'unitat. Seria bo desig. Hi haurà consens per trobar la pregunta de la consulta? Això depèn de les forces polítiques catalanes. Jo recomano que hi sigui amb la màxima qualitat i que ho discutim allò de manera mediàtica el menys possible. No perquè no sigui bo discutir, sinó perquè ens convé no donar masses voltes. És a dir, és bastant clar, hi ha d'haver-hi consultes, sí, hi ha d'haver-hi una pregunta, sí, busquem-la i siguem el més hàbils possible per no donar material als contrincants. Amb la paraula independència, la pregunta, hi haurà consens? No ho sé, no sé què dir-li. Jo crec que és molt important que la solució d'aquesta pregunta sigui prou clara com perquè allò que n'hi hem dit històricament l'ambigüitat catalana s'acabi. Jo crec que una de les grans virtuts del que està passant és que per primera vegada en molt de temps Catalunya s'expressa amb un grau de claretat notable, és a dir, s'han trencat determinats tabús. El fet de parlar d'estat propi, de parlar d'independència, que han estat en el llenguatge polític tabús, s'utilitzaven aquí però no s'utilitzaven a Madrid, tot això s'ha trencat i això és importantíssim, és essencial que s'hagi trencat perquè això és el que permet tenir clar que estem plantejant un canvi radical en les maneres d'entendre l'Estat i com l'Estat espanyol ha jugat a Catalunya. L'ambigüitat catalana s'ha acabat i crec que aquesta és la principal aportació dels 2 últims anys. Si l'ambigüitat catalana s'ha acabat, la paraula independència fora bo que fos a la pregunta o no? O similar, qualsevol cosa que identifiqui què és el que exactament volem nosaltres, què és el que vol Catalunya i què és el que necessita Catalunya. Per mi, paraules com independència, estat propi, totes aquestes paraules exemplifiquen bé què és el que Catalunya necessita. I respostes sí o no, resposta binària? Jo crec que quan més s'acosti el sí o no, més clau tindrà tothom que ha de respondre, més rotunda serà la solució i més precisa i més clara, sens dubte, serà l'actitud que a partir d'aquí el poble de Catalunya expressa en relació a la realitat amb la que vivim. Malament si posem masses ambigüitats i masses possibilitats. I, sobretot, una qüestió molt important, no posem res que no sigui decisió dels catalans, perquè si posem en aquestes preguntes hipòtesis que no afecten als catalans, sinó que bàsicament afecten a l'Estat, malament. O sigui, que no es pugui preguntar, diu vostè, sobre un estat federal. Si això s'ha de poder preguntar és perquè algú el dibuixa, ens el posa sobre la taula, ens el proposa i ens el podem creure. El PSC està fent aquesta proposta de la mà del PSOE. Una altra cosa és que vostè se'l cregui o no. No, jo no. El que s'ha de creure és
el qui el proposa. És a dir, el qui el proposa ha de tenir la facultat de proposar-lo. Tenim tres possibilitats a Catalunya. Una, la proposta catalana, el que estem proposant, això que ens costa tant, però que tard o d'hora proposarem. L'altra, una proposta que sortís de l'Estat, que digués, senyores i senyors, aquesta és la solució, us proposem això. Jo això no ho conec. Hi hauria una tercera hipòtesi, que seria la que en podríem dir la societat civil o intel·lectual, la societat civil espanyola, que digués, volem això, us proposem això. Bé, la primera, amb dificultats, però l'estem dibuixant. La segona, la de l'Estat, no la coneixem. Sabem que, en principi, és no pràcticament tot el que s'està proposant. I la tercera, la de la societat civil, jo no l'he vist ni tan sols predibuixada. Allò de dir, hi ha un moviment a Espanya dient sí, volem arribar a un acord amb els catalans. I això no ho he vist, més aviat al contrari. Veig gent que històricament havia dit unes determinades coses que ara se'n desdiu. Afirmacions com la que vostè feia fa un moment, això és impossible, afirmacions d'aquest tipus, que són molt impròpies de la vida democràtica. Doncs bé, tenim aquest panorama. Davant d'aquest panorama, què és el que és recomanable que fem en termes catalans? Una pregunta el més unívoca possible, el més precisa possible, que tothom sàpiga què és el que està votant i que determini que els altres no tinguin tampoc cap possibilitat de fer-ne una lectura ambigua del resultat. Jo crec que això és el que ens convé i crec que és bo que així sigui per al futur del país. El PSC, per boca de Maurici Lucena, diu que seria molt més probable una consulta si el PSOE fos a la Moncloa que no pas amb el Partit Popular. Què hi diu? Bé, això es diu des de Pi i Margall, o sigui que imaginis, fa uns 150 anys que es diu això, i ja no diguem passant per Valentí Almirall, que fins i tot encara s'ho va creure amb una mica més convicció, o en Campalans. Estic citant federalistes, en Campalans als anys 30. Estic citant federalistes. O el propi Pasqual Maragall no fa gaire temps. Això, fins que no es vegi una proposta de veritat creïble i seriosa, mentre ho digui el socialisme català, això no té cap versemblança. El socialisme català ho ha dit històricament, interpretant allò que després no ha passat amb el socialisme espanyol. Per tant, què vol que li digui? Em costa de creure, és a dir, no m'ho crec, perquè històricament no he vist cap vegada en el que això hagi funcionat i a hores d'ara no veig cap indicació en el PSOE que em permeti pensar que va un pèl més enllà del que estigui anant el Partit Popular. Conseller, vostè que ha estat molts anys al PSC, vostè que va ser molt criticat quan Mas el va fitxar pel seu govern, com veu ara el socialisme? Doncs, home, m'agradaria veure'l perfectament ubicat en la textura del que estem decidint a Catalunya, i de vegades tinc la impressió que s'està més... Quan dic el socialisme no voldria confondre. Quan dic el nucli dur, és a dir, els que estan prenent decisions, diguéssim. De vegades els veig dubitatius entre si estan decidint en termes d'interès català o d'interès no català. Però bé, escolti, espero que ben aviat tot això hagi quedat aclarit i el PSC jugui un paper el més central possible en la política catalana. Jo crec que convé un partit socialista català, catalanista, inequívocament ben ubicat en la textura de les coses que s'estan decidint a Catalunya. S'atreveix a fer un pronòstic de les relacions PSC-PSOE? Si el PSC segueix caminant amb la via de la tradició catalanista, doncs, home, un moment o altre, algun canvi s'haurà de produir en la relació amb el PSOE. Algun canvi vol dir que podrem veure potser en les pròximes eleccions catalanes una marca PSOE separada del PSC? Vostè creu que això arribarà o no? Espero que no. Jo crec que el que convé... Què passaria? Què passaria? És una hipòtesi difícil d'explicar en un minut, no? Però jo crec que el que ens convé és que el PSC sigui capaç d'aglutinar tot el socialisme que hi ha a Catalunya. Em pregunta què passaria, no li sé dir, no seria bo per al país. Si això de la consulta no tira endavant, vostè s'ha imaginat com serà el país? Com quedarà Catalunya? És que ha de tirar endavant, perquè un país que ha arribat en aquest punt no pot tirar enrere, és a dir, ha de tirar endavant. És a dir, un país té dret a tirar endavant una consulta de caràcter democràtic, com la que estem plantejant. Si no, vol dir que la democràcia queda malmesa a Catalunya, i aquest és un país profundament democràtic, i no se m'acut com podem viure en un entorn que no sigui el de la consulta democràtica del país quan hi ha les dificultats que hi ha, no? Per tant, crec que això ha de tirar endavant inequívocament, si no, Catalunya no pararà, és a dir, seguirà. La societat catalana no es conformarà amb una situació diferent de la que ha plantejat per trobar justament un encaix, una solució
unes maneres d'entendre la pròpia societat. Al darrere d'això hi ha el desplegament econòmic, el desplegament cultural, el desplegament polític. La societat catalana, en fi, és una societat que té prou força interna i convicció com perquè aquestes coses no es pugui dir, vinga, ara no, ara 25 anys més discutint. No, això no m'ho sé imaginar. Amb un estat propi, l'IVA cultural, vostè on el situaria? Perdó? L'IVA cultural. L'IVA. Bé, això jo diria que la mitjana europea. O li farien col·locar des del Departament d'Economia? No, n'hem parlat i tot. N'hem parlat i tot. Vostè ha parlat fins i tot amb el conseller Mascolell. Sí. Mitjana europea. Que és a l'entorn del 7, del 8%, del 9%, no cal que anem més enllà. Mitjana europea. Mig i senzill. No cal estar al 21%, diguem-ne. Això ens complica molt la vida. Amb la mitjana europea, a l'entorn del 7, del 8, en tenim de sobres i podríem fer les mateixes funcions que fa ara l'IVA, contribuir als impostos del país, però, home, amb una mesura que no dificulti tant la vida cultural, no? N'ha parlat seriosament amb el conseller Mascolell? Sí, n'hem parlat i tant, sí, home, sí. Què més s'ha imaginat vostè d'una Catalunya independent? En termes culturals? Bé, un Parlament que té capacitat per decidir en termes de pressupostos, per tant, un Parlament que té capacitat per decidir coses com l'IVA, que té capacitat per fer lleis de la propietat intel·lectual, cosa que, com vostè ja sap, a Espanya es fan lleis que no s'acompleixen, o que té capacitat de fer lleis de mecenatge. Fa 25 anys que aspirem a una llei de mecenatge que no es fa, i per tant capacitat per fer, amb els recursos que tenim, polítiques efectives. Catalunya és el 5è clúster creatiu d'Europa i nosaltres estem fent unes polítiques culturals molt poc operatives perquè tenim pocs recursos. Per tant, la millor política cultural és un Parlament català que pugui decidir sobre la fiscalitat del país i que pugui fer lleis que siguin les adients en funció dels interessos de la cultura del país, però intel·lectual, mecenatge, preu de l'IVA i totes aquestes coses que estem discutint cada dia i que hem d'estar permanentment mirant a Madrid de manera francament innecessària i poc útil. Si la consulta s'acaba celebrant, si surt un no a l'estat propi, que em deia vostè abans, aquesta capacitat de decidir del Parlament de Catalunya... No m'ho sé imaginar, això. No se sap imaginar? No. Jo crec que la gent... Però no ha fet l'esforç per imaginar-s'ho, conseller? Home, sí, totes aquestes coses les hem de... En el que desitja? No, jo penso en positiu i la hipòtesi no necessàriament bona, però jo crec que la societat catalana tindrà clar en el moment de votar què hi guanya, i serà molt el que hi guanya, donant el sí a una proposta de progrés, d'avenç, de trencar unes regles del joc que portem masses anys que ens estan condicionant i dificultant les coses, no? Estic segur, perquè això, a més, a diferència del que se sol dir, jo crec que si Catalunya, des d'aquest punt de vista, avança, les relacions amb el que ara n'hi diem en termes genèrics a Espanya seran infinitament millors, perquè tenim moltes coses a compartir. Amb Espanya tenim moltes coses a compartir, positives, a més, i estic convençut que aquestes coses a compartir sumades ens donaran beneficis a uns i altres. És a dir, el que hem de trencar és aquesta situació en la que ara estem, que és aquesta idea d'un model d'estat que no funciona per ningú, i menys pels catalans. Això és el que ens està condicionant. L'estat no funciona per ningú. Fa pocs dies van sortir unes enquestes sobre el sistema educatiu espanyol com el que condiciona més la capacitat lectora i la capacitat matemàtica. Això ja fa molts anys que dura. Un estat que té un 27% d'atur l'hauríem de canviar de dalt a baix no des d'ara, des de fa no sé quants anys. Un estat que és incapaç de resoldre l'encaix territorial d'un entorn com Catalunya és que és un mal estat. Totes aquestes coses sumades són les que hauríem, sens dubte, d'afrontar. Tot això, a millor, ens dona solucions magnífiques per la gent de Catalunya i alhora per la resta dels ciutadans. Això vol dir trencaments? No, cap ni un. Ja no hi ha fronteres en el món contemporani. Les fronteres són un invent del segle XIX, al segle XXI n'hi hauran. El que nosaltres necessitem són eines que funcionin. I aquestes eines hi ha gent que diu no, és propietat meva. I jo dic no, és propietat dels ciutadans. Els ciutadans de Catalunya tenim dret a muntar una eina, que n'hi diem estat, que sigui àgil, el més petita possible, el més eficient possible, que ens costi pocs diners i que serveixi perquè la societat civil, el desig de cultura, el desig d'educació, el desig de progrés econòmic, totes aquestes coses es puguin desplegar amb més qualitat. Un estat és una eina, i si les eines no funcionen s'han de canviar. Què em vol dir això, que ens costi pocs diners? M'he quedat amb aquesta idea que em deia.
No, doncs que sigui adient, que sigui petit i que ens costi el que ens ha de costar i no més, no? És a dir, que un estat no és una cosa que la imposa cap divinitat o cap ens superior, és a dir, la construïm tal com ens sembla que ha de ser. Jo sempre dic que Catalunya hauria de tenir un estat petit, que sigui poc costós i que ens permeti que els principals actius de Catalunya, que són justament la seva societat civil, la seva capacitat de crear riquesa, la seva capacitat de crear cultura i totes aquestes coses es despleguin amb qualitat, no? Dels àmbits que vostè controla des del seu departament, des del Departament de Cultura, quin és el que més li preocupa ara mateix, amb la situació de la tresoreria tal com està? Home, doncs no, jo diria justament això, que la major part d'aquest sector de la cultura que funciona a través del món empresarial i del món associatiu, doncs tinguin el dia que han de tenir els recursos, pocs, però els recursos que nosaltres posem a disposició, perquè, home, són molt importants perquè es puguin desplegar amb comoditat. Competeixen al món del disseny, al món de la música, al món del teatre, tots aquests competeixen en un món complicat, i si aquells acords que tenen amb nosaltres van lents, doncs, home, els fem patir més del compte. Per tant, què és el que m'agradaria? Doncs no tenir-los que posar-los més dificultats de les que ja tenen, diguem-ne. N'hi haurà de posar el 2014, el seu departament va dir al conseller Mas-Colell que hi no hauria noves retallades. Vostè no retallarà cap de les partides que té el 2014 respecte d'aquest any? Home, no totes les coses es podran aplicar de la mateixa manera. Però gastarà algun euro menys? No, mirarem que les coses que tenen repercussió, això, en l'àmbit de les indústries culturals, en l'àmbit del patrimoni, en l'àmbit del món associatiu, en l'àmbit de la llengua, mirarem que aquestes coses no estiguin el menys afectades possible, no? Conseller, per acabar, li pregunto per les europees, són d'aquí mig any. Vostè és un dels que primer públicament va apostar per aquesta llista unitària de les formacions en favor de l'estat propi, va fer aquell manifest, presentava justament amb Ernest Maragall, Junts a Europa. Avui sabem que Esquerra està a punt de tancar un pacte amb Bildu per les europees, per tant això descarta que pugui anar amb Convergència Democràtica. Què li sembla? Bé, sí, home, jo sempre he pensat que seria bo que en aquestes eleccions europees Catalunya s'expressés amb una veu el més unitària possible. I sempre he pensat que seria bo, per aquelles mateixes raons que dèiem fa una estona. De cara a la pròpia societat catalana, la unitat és un bon indicador. La gent ens agrada i volem la màxima unitat política. I de cara a la pròpia Europa també. És a dir, si veuen una societat catalana unida, doncs moltes de les coses que aquí s'estan plantejant s'entendran millor. Ara, els partits polítics són els partits polítics, cadascú té dret a decidir el que farà i com ho farà. Jo, particularment, si algú em pregunta, dic, quanta més unitat, millor. Jo crec que això és el que ens convé. Perquè si no la conseqüència que n'és. De fet, a Martin Schulz hem sentit també aquest cap de setmana dir que les europees no han de ser una prova per Catalunya en aquest sentit. És natural que Martin Schulz digui això, és a dir, és natural. El que també és natural és que els catalans, aquestes eleccions, que són unes eleccions que tenen, malauradament, una presència relativament petita en el context de la pròpia societat catalana, tinguin la màxima expressivitat, expressin al màxim el sentiment dels catalans. Jo, personalment, crec que quanta més unitat hi posem, millor. D'aquí uns moments nosaltres entrevistem també, parlem al seu a la tertúlia Joan Ridao, Contra la corrupció és el seu darrer llibre. El llegirem amb molta atenció. Vostè creu que la corrupció La corrupció és un problema de la democràcia. Home, eliminada, amb el sentit que ho diu en Joan Ridao, segur que sí. És a dir, pot ser minoritzada. Corrupció n'hi ha hagut històricament. És a dir, pensar que nosaltres la liquidarem del tot és una mica il·lusori, però minimitzar-la i convertir-la en un element absolutament secundari en la vida política, segur que sí, és un objectiu amb el que comparteixo absolutament i que, a més, penso que és possible. És a dir, la democràcia es construeix cada dia. Això ho deia així, sempre ho recordo, la Montserrat Roig. La democràcia es construeix cada dia. I és cert que una de les maneres de construir-la cada dia és posant tots els entrebancs, totes les dificultats, totes les eines que tenen les institucions polítiques justament en contra d'aquest tipus de mecanisme que l'única cosa que fa és minar la democràcia. Vostè que porta molts anys a la política, per què no s'ha fet abans això? Per què no s'ha fet abans? Per què ho fan quan veuen les orelles al llop, conseller? Doncs perquè probablement la política és lenta amb aquestes coses i va una mica al darrere i hauria d'anar al davant de la realitat. Esperem que això passi. Segur que passarà. Conseller, gràcies, que vagi molt bé i estarem pendents d'aquest cànon de connexió que ens deia que presentarà d'aquí uns dies, els detalls del qual... Unes setmanes. Unes setmanes, abans d'acabar l'any. Segurament, sí, abans d'acabar l'any, sí. Doncs esperem aquí perquè ens doni també detalls. Molt bé, moltes gràcies. I també pendents els pressupostos que demà es presenten al Parlament. Debat, aquest any sí que
sí que es debatran Aquest any n'hi haurà. a la Cambra Catalana. Gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies, molt amable.